L'espectacle és a punt de començar. A partir d'aquest moment no podràs tornar enrere. Imagina't que t'encarreguen un text, no? Una obra de teatre per X actors. I et tanques a escriure-la, però no et surt res. Hòstia! Què fas, tio? Què fas? Però com vols que escrigui sobre el que em passa, si no sé què collons em fa? Hòstia, tio, ja! Tio, relaxa't, tio, respira! Em vaig trobar sol intentant acabar un text, intentant tenir un text acabat pel primer dia d'assajos, i m'era impossible. Si l'Oriol no escriu el text, no tenim obra. I si no tenim obra, no tenim feina. I si no tenim feina, ens quedem al carrer. I si ens quedem al carrer. I si el teu fill no acaba l'obra, no sé, haurem d'anar a treballar al túnel del terror. Què puc dir jo, ara, que no caduqui, demà? Imagina't que tens un fill incapaç de prendre decisions, que no sap el que vol. El veritable sentit del que es diu està en el que no es diu. El cervell esquerre és un científic, mentre que el dret és un artista. Jo només vull arribar a final de mes, collons. Almenys vaig patir un accident laboral. Hem vingut a parlar amb el seu fill. Sí, no és inconvenient. Ah, no, no, tu tens cap inconvenient, Uri. Tu ets l'escriptor, no? Teu pare m'ha parlat molt de tu. Estàs al Nacional, no? Sí. I si necessites actors, jo he fet un curs al Timbal, vull dir que, saps? Ja, ja. La filla sempre igual, què hi fas aquí? Tinc molts números per fer de Hamlet! Hamlet? Sí. Tu? Aquí tens una gran oportunitat. No, no, s'enfidis. Mira, jo amb això no m'ho vull ficar, però una història d'enganxar, collons, és teatre, no és la vida real. Ai. Hòstia! Hòstia! Mama! Mama! Entra al teu propi túnel del terror!